L'Institut Kroc ha sigut convidat per el govern i les FARC per fer el monitoreig i l'assistència tècnica a la verificació de la implementació de l'acord de pau a Colòmbia. L'Institut Kroc està especialitzat en el seguiment comparat de processos de pau i a través d'una metodologia que ha dissenyat específica per Colòmbia pot fer seguiment en temps real de la implementació de l'acord. Fa poques setmanes van presentar el primer informe, que és un informe que és públic, però que el van presentar abans al govern i a les FARC, on es presentava la valoració de l'estat efectiu de la implementació de l'acord. La nostra lectura surt d'un procés de recollida i anàlisi d'informació a Colòmbia basada en evidència, però amb diàleg amb molts actors, però també de la informació comparada que ve d'altres processos de pau, dels quals l'Institut Kroc s'ha especialitzat en fer seguiment amb la implementació. L'anàlisi de la implementació de l'acord colombià es pot llegir de dues maneres. Podem tindre una visió del got mig ple, perquè en els mesos d'implementació s'han aconseguit alguns dels pilars fonamentals per donar bases sòlides a la pau. Hi ha un procés efectiu de cese de la violència i de final del conflicte armat, i s'han lograt avanços significatius en el desenvolupament institucional i normatiu de les bases legals i normatives institucionals per a la construcció de pau. I addicionalment, una cosa molt important, s'ha aconseguit que els diversos espais de verificació, de resolució de controvèrsies, de cooperació per la implementació, on estan el govern i està la FARC i altres actors donant suport, estan funcionant prou bé. Hi ha un procés constant d'encontre on les parts són capaços de resoldre els problemes, confrontar els dubtes, renegociar i negociar les coses que van quedar menys negociades a l'acord i avançar en la implementació, promoure la implementació. Això és molt positiu en termes comparatius. Però també tenim una lectura del got mig buit. Hi ha reptes importants en els temes de seguretat, sobretot a nivell territorial. Encara estan assassinant a líders socials, a defensors de drets humans, i és necessari desenvolupar el conjunt de mesures que inclou l'acord de pau per a garantir els drets i la seguretat d'aquests líders. També estan assassinant els combatents de l'FARC, i això crea una situació problemàtica perquè pot ficar en risc el desenvolupament de la implementació. Si la gent no se sent segura, no participarà després de la construcció de pau, i això crea un efecte en cascada negatiu que pot bloquejar la implementació. Una altra alerta que mostra el got mig buit té que veure amb alguns dels avanços normatius que encara no estan plenament establerts, i hi ha dubtes si alguna de les lleis que s'han firmat i s'han aprovat els últims mesos segueixen l'espírit i la lletra de l'acord, i llavors pot quedar en dubte alguna de les bases normatives institucionals de l'acord. I una tercera alerta important és el tema de la reincorporació dels combatents. El nivell de diàleg i discussió encara té un nivell polític i ideològic molt elevat, com als núvols, i encara no hi ha respostes concretes a les necessitats diferenciades de la població en procés de desmobilització. No hi ha una resposta concreta per a aquells desmobilitzats que volen entrar en un procés de reincorporació per via col·lectiva, o aquells que volen entrar a un procés per via individual, o aquells que per necessitats personals, perquè tenen ferides de guerra o perquè són mares cap de família, tenen unes necessitats en el procés de recuperació que són diferents per el conjunt de la població exguerrillera. Aquest informe s'ha presentat a les parts i és un dels instruments principals per ajudar en el procés d'implementació, de verificació i de resolució de disputes que poden sortir entre les parts.